Bé, bon dia a tothom. És un privilegi estar de nou amb vosaltres i saludar moltes cares conegudes i algunes no tant. Però anem al tema perquè el temps és curt i quan la Sara fa uns mesos, ja quasi 3 o 4 mesos, em va trucar perquè em va donar el tema, m'ha fet pensar molt, m'ha fet cavilar molt i serà molt difícil sumaritzar en poc temps algun contingut. El tema que me demanava va ser que les dones i la Bíblia i què apreníem de les dones. O sigui, és un tema molt contemporani perquè en l'actualitat el tema de la dona ocupa molts espais en els mitjans de comunicació i, lògicament, el tema de la dona afecta a moltes àrees de la vida. Bàsicament, s'emfatitza molt el paper de la dona com a tal, en si, el paper que té a la família, el paper en el món de la moda sempre ha tingut una importància molt especial. Ara s'emfatitza molt en el camp del deport i, per què no, en l'empresa, la lluita per qui mana les empreses i les queixes perquè no tenen prou llocs de mando. En general, en tota la societat, la dona està agafant un protagonisme. I també diríem que afecta en el món de la política i, per què no, en el camp de l'Església, on realment la dona ha sigut quasi sempre, jo diria, part de la columna vertebral i la gran serventa de tota l'Església. Però el tema en si era bastant provocatiu i m'he passat molt de temps mirant tota la Bíblia, bàsicament els personatges de la Bíblia. Faig ara un petit resum, però després entraré al tema central, que és el que podré comentar durant 15 minuts màxim. A lo llarg de la Bíblia hi ha persones molt conegudes, començant per Eva, igual a l'home, fet de l'home, que és el servei i col·laboració de l'home, i la curiositat intel·lectual d'Eva. Per això no puc comentar-ho avui perquè seria una miqueta massa complicat i debatible. Però la curiositat de sereu com Déus, aquí tenim un exemple on la dona comença a cavilar i mentalment i intel·lectualment vol conèixer què és això de conèixer i ser important coneixement. Podríem parar a Sara, la dona escèptica que dubta del que l'àngel els hi ha promès, la dona que en un moment donat és una dona objecte, o la dona que és part de la creadora de la saga dels seguidors de la fe. Podríem arribar a jutges, on la Dèbora és una política i una jutgessa. Podríem passar per Ruth, una dona que presenta la fidelitat a la família i a un poble. Podríem passar a 1 Samuel, on veiem Anna, que és en realitat una dona de pregària, una dona d'oració, una dona que compleix els propòsits i les promeses que fa Déu i una dona que és l'instrument per donar lloc a la saga dels profetes. Si anéssim a Proverbis, la dona per excel·lència, que és la executiva, la mestressa de casa, la dona extraordinària, la dona exemple, la dona model, la dona ideal per moltes persones. Podríem passar també amb el camp de les dones de vida dubtosa, que n'hi ha 4 o 5 o 6, amb llocs molt importants. I, finalment, podríem parlar del càntic dels càntics, on la dona romàntica. Com podeu veure, amb tot això es podria fer moltes conferències i cada una d'elles requeriria una atenció. Però, si passés al Nou Testament, i també faig una pinzellada molt ràpida, en el Nou Testament també hi ha dones molt importants, des d'Elisabet, parenta de Maria, el Càntic de Maria, que té un contingut ideològic i polític de profunditat tremenda. Podríem parlar també de la postura de la Marta i la Maria, l'activa, l'executiva, la mística, l'espiritual, i podríem parlar de la samaritana, que és de la que parlaré. I, a part d'això, en les epístoles en surten 15 més, 15 diferents persones. Per tant, ho dic perquè les senyores, com que hi ha molt element femení aquí, si voleu entretenir-vos, busqueu els personatges que hi ha a la Bíblia i, com podeu veure, a lo llarg de la Bíblia la dona té un personatge i un protagonisme més que important. Però em centraré aquest matí bàsicament a parlar de la samaritana perquè potser reflecteix un aspecte simple. I anava a fer la lectura bíblica, però com que m'han donat només 20 minuts, jo no faig la lectura bíblica perquè si em dedico a fer la lectura ja no us podré dir alguna de les petites coses que vull compartir amb vosaltres. A més, dono per sentat que tots vosaltres ja coneixeu la lectura bíblica, que està a l'Evangeli de Joan, capítol 4, versets de l'1 al 42. De fet, no els tocaré tots, simplement faré referència amb ells
i jo assumeixo que tots vosaltres ja coneixeu el text bíblic. De fet, el context d'aquesta paràbola és que Jesús defuig de la discussió sobre el bautisme. S'ha produït una discussió entre els deixebles perquè resulta que Jesús ell no batejaven els seus deixebles, però que havia corregut la veu i els fariseus l'acusaven de que batejava més gent que Joan el Bautista. Llavors Jesús, per evitar la polèmica que això plantejava, decideix marxar cap a Samària. Se'n va cap al nord, cap a Galilea, i passa per Samària. I és a la ciutat de Sicar on veiem l'escena d'aquest passatge de Joan 4. Bàsicament fem una petita referència a Sicar, que és una ciutat de Samària, que hi ha un pou d'aigua que havia socavat Jacob, i en aquest lloc era una població bàsicament mixta. Hi havia una barreja entre jueus que s'havien separat, dues de les famílies israelites, i que s'havien barrejat amb els edomites o la gent que vivia en aquella terra, i van fer una societat mixta. Però no solament mixta, podríem dir que és la mateixa situació que hi ha actualment entre palestins. Els palestins és una barreja i el conflicte que hi ha avui en dia bàsicament ja es plantejava fa bàsicament 3.000 anys. 2.000 anys, que és quan Jesús més o menys va passar per allà. Per tant, eren un grup de gent mixta, immigrants, estaven barrejats i ells només acceptaven el Pentateuc. O sigui, no acceptaven tota la Bíblia, el seu llibre sagrat era el Pentateuc. I en aquest context trobem el primer punt de la dona, qui era aquesta samaritana. Bàsicament, des del verset 7 i 8, diu això que va arribar una dona, o sigui, Jesús ha arribat a la font de Jacob, o al pou de Jacob, i es posa a descansar perquè està cansat. Diu, i així que va arribar una dona de Samària a pouar aigua, Jesús li diu, dona'm de beure. Diu, ja que els seus deixebles s'havien anat al poble a comprar provisions. La primera idea que surt aquí d'aquesta dona és que, primer era samaritana, per tant, ja hem donat una miqueta la idea de què eren els samaritans, però era una dona diligent, treballadora, anava a pouar aigua. I bàsicament, en aquesta situació de diligent, accepta el diàleg amb un desconegut, amb un estranger, amb un adversari, com eren els jueus. I bàsicament, ella expressa ja en aquest primer moment de la seva vida un coneixement de la realitat. O sigui, la primera característica que parlaríem de les característiques de la dona treballadora. Les dones treballen molt. Sigui a casa, sigui a l'empresa, sigui col·laborant, etc. Però, a més, en aquest cas concret, era una dona que coneixia la realitat del que passa. Moltes vegades es pretén que són ignorants, però la samaritana ja sabia que hi ha una diferència sociològica i que amb la persona amb la qual estava parlant, o anava a parlar a fondo, hi havia unes discrepàncies. Però això no impedeix que ella vulgui entrar en el diàleg. I li pregunta a Jesús que li demana aigua. I com és que tu, Jesús li demana aigua amb ella, i com és que tu, siguent jueu, em demanes a veure a mi, que sóc samaritana, quan els jueus no estan ben relacionats, no tenen bona comunicació amb nosaltres. O sigui, bàsicament veiem que la comunicació d'aquesta dona està basada en el fet que no té por del diàleg amb una cosa desconeguda. Bàsicament, hi ha dos passatges bíblics importants a la Bíblia, un quan Jesús envia els deixebles a anar a predicar l'Evangeli a les diferents ciutats, els diu que no passin per Samària. O sigui, la tensió, tenia una tensió no solament sociològica, política, sinó religiosa. I en un altre passatge veiem que Jesús posa precisament el samarità, aquell que cuida a aquella persona que l'havia assaltat i que tots havien passat de lluny perquè el consideraven un tipus que no el volien ajudar. O sigui, hi ha dos contrastos molt marcats amb aquests dos passatges, el de
d'aquell que els diu que no passin per Samària, que no vagi a predicar l'Evangeli de Samària, i aquell altre que el presenta com la gent que eren caritativa i tenien un aspecte positiu. Per tant, veiem que la samaritana té en ment aquesta possibilitat. I en aquest context hi ha un concepte que tindríem que comentar. A part de diligent, la segona característica que aquí veig jo amb aquesta dona és que és una dona dialogant. És important el diàleg perquè fa preguntes i espera respostes. I aquest tema del diàleg m'ha interessat molt perquè últimament vaig fer un viatge fa pocs dies a Anglaterra i vaig tenir un diàleg amb una persona i va fer una expressió: és urgent la veritat. La veritat és urgent que es transmeti. I em va cridar l'atenció aquest concepte de que no es qüestió solament de defensar la veritat, sinó fer-ho amb urgència. La gent necessita conèixer la veritat en aquest món que està ple d'errors i la penetració d'influències estan trastornant els valors que alteren l'equilibri de moltes persones, de moltes famílies i inclús dels cristians. L'urgència del diàleg i la importància de la veritat. I veiem que la dona té aquesta valentia. I Jesús li fa una pregunta. I veiem que li pregunta, que vol que li doni aigua, diu: si tu sapiguessis el do de Déu i el que et demana aigua, series tu que li demanaries i ell et donaria aigua viva. I davant d'aquest diàleg entre Jesús i la samaritana sobre el que ell li demana aigua, però li parla d'una aigua diferent. I diu: si sapiguessis qui soc, tu me'n demanaries a mi i jo et donaria aigua viva. I aquí veiem que la dona no solament és diligent i és dialogant, sinó que a més té una dialèctica molt interessant. Primer escolta i després refuta. Tu no tens poal, no tens galleta per treure l'aigua. El pou és profund. D'on trauràs l'aigua viva? Ets tu més gran que el nostre pare Jacob? Ell ens va deixar aquest pou perquè poguéssim veure nosaltres, els seus fills, els seus ramats. O sigui que veiem aquí una dona capaç de dialogar. Són 3 elements fins ara. He dit treballadora, o sigui, diligent, sap preguntar, sap dialogar i sap argumentar, bàsicament. Però veiem que amb aquest procés del diàleg amb Jesús, la dona primer rep una resposta. Jesús li dona una resposta i les respostes o explicacions de Jesús estan en el verset 13 i 14 que li diu: li respongué Jesús: tots els qui beuen de l'aigua d'aquesta tornaran a tenir set, però el qui begui de l'aigua que jo li donaré ja no tindrà set mai més, sinó que l'aigua que jo li donaré esdevindrà dintre seu un doll d'aigua que brollarà per a donar-li vida eterna. Tornes a tenir set, però jo et tinc una aigua que si te'n dono no tindràs mai més set. I esdevindrà de tu mateix una font d'aigua que salti per vida eterna. Davant d'aquest missatge, d'aquesta oferta, d'aquesta resposta una miqueta mig fosca de Jesús, la dona pren una altra decisió. A part de ser una bona dialèctica, a més escolta la proposta que li fa Jesús i com a resultat li fa una petició. Li demana molt concret: Senyor, dona'm aquesta aigua, perquè jo no tingui set ni vingui a buscar-la una vegada més. Aquí veiem que acaba, podríem dir, l'argument. La primera part d'aquesta dona l'agafem ara amb un resum i veiem que és una dona capaç de ser diligent, dialogar, escoltar, preguntar, debatre, preguntar. I es troba amb un coneixement de Crist. Si féssim una aplicació, els que estem aquí, ens hem de preguntar: som nosaltres diligents? Som persones dialogants? Escoltem a la gent? Tenim coneixement de la realitat de lo que està passant aquí? Jo ara faig un parèntesis, perquè tinc que compartir una experiència molt trista que vaig experimentar ahir. En un context on hi havia 150 persones internacionals, tothom solucionava els problemes i en un moment donat es va produir una petició de pregària. Jo comparteixo plorant internament. I la persona que va fer aquella interrupció
va plantejar un problema polític, amb el qual jo no vaig poder identificar-me en absolut. I segurament vaig ser l'únic, o dos més. I com a resultat d'aquella acció política, després es va cantar un himne, i jo em vaig tenir que quedar clavat amb un himne que estava totalment d'acord amb el missatge, però no estava d'acord amb el plantejament. Una experiència molt sèria de conèixer la realitat, perquè la meva conclusió era que 150 persones estaven parlant en un context que no coneixien ni idea del que està passant en aquest país. La samaritana coneixia què passava en el seu país. I la pregunta és, estimats germans, en aquest moment donat, coneixem la realitat del nostre país? Coneixem la realitat moral, ètica, espiritual, la situació de la gent, el trencament de valors, el que s'està produint en el nostre país? I davant d'aquest fet, el Senyor Jesús li ha dit a ella que està tenint una necessitat de beure aigua, però hi ha una aigua que dona satisfacció profunda i que li donarà per brollar, per donar vida eterna als demés. I llavors veiem que la dona, quan s'entera d'això, li demana: dona'm d'aquesta aigua, perquè no tingui que venir a buscar-ne i quedi satisfeta. I curiosament, en aquell moment de la petició, canvia el tema. A partir d'aquest moment entra una discussió teològica. Fins ara ha sigut la dona inquieta. Fins ara jo diria que nosaltres som aquesta dona que dialoga, que pensa, que vol conversar, que té necessitat de conversar, de conèixer què és el que està passant al nostre alrededor, i arriba el moment donat en què li entra un tema calent, actual, contemporani. I el tema és: crida el teu marit. El tema del matrimoni. I en un país on sabeu molt bé que hi ha problemes de l'amor lliure, del trencament dels matrimonis, del divorci, de l'adulteri, de la pederàstia, de l'homofòbia, de l'homosexualitat, del lesbianisme, de la prostitució, de la violència de gènere. Tots aquests temes estan enquadrats dintre del tema teològic que Jesús li plantejava: fes venir el teu marit. Oi, no tinc marit. O sigui, un tema calent. Un tema que a vegades potser nosaltres ens tapem el cap i no volem parlar-ne. Però l'urgència de la veritat, l'urgència de dir les coses pel seu nom, d'afrontar la veritat que ens ha revelat Déu. Sabem que hi ha trencaments, que hi ha fracassos, que hi ha problemes, que hi ha dificultats. Com acceptem aquestes realitats? Com abordem? Com els hi presentem el missatge de l'Evangeli? Els marginem, els tanquem, o som gent que som capaços de sentar-nos amb una persona que s'ha divorciat, amb una persona que és homosexual, que és lesbiana, que ha patit violència de gènere, i som capaços d'estimar-los i de parlar-los d'aquesta aigua viva que tenim la responsabilitat de transmetre'ls perquè tinguin el goig, la pau, el perdó, la seguretat de que són acceptats per Déu, encara que els homes els rebutgem? Crida el teu marit i que vingui. No tinc marit. I diu: has confessat la veritat. No en tens, perquè resulta que n'has tingut 5 i el que ara tens no és el teu marit. I és a partir d'aquí que entra llavors encara en un tema més profund, una conversió teològica. Veig que tu ets profeta. I ella fa una confessió de fe. No solament reconeix que Jesús que ha reconegut que ella tenia la situació aquesta que tenia, sinó que a més fa una confessió de fe i reconeix el lloc d'adoració. Nosaltres adorem a Déu aquí, a les muntanyes, i vosaltres l'adoreu a Jerusalem. I una altra vegada em ve un altre llibre. Aquesta setmana vaig tenir el goig de trobar-me amb una persona que vaig conèixer fa 50 anys, que em va ajudar a la traducció que entrés a treballar al Ministeri d'Àgape. I aquesta persona, que ha passat 50 anys amb el seu marit, que era un intel·lectual i un tipus de primera línia, que va començar a treballar amb hippies, amb drogadictes, que portava gent a l'església a Anglaterra, i el primer dia tothom se n'alegrava: aquest tio porta hippies.
aquests tios que anaven molt vestits especial, però el primer dia en portava 2, però la segona setmana o la tercera en portava 7 o 8. I llavors es van començar a espantar i els van treure de l'església. I aquest home i la seva dona compartien moltes experiències. Després de 50 anys havien escrit un llibre. I en aquest llibre explicava un fenomen que m'ha preocupat i tinc la llibertat de dir-ho aquí. Resulta que van començar a fer un ministeri molt important, i van donar-se compte que el gueto no eren els de fora, el gueto eren els de dins. Quan ells portaven els hippies a l'església es tancava i no els acceptava. I llavors això ho van aplicar en un país, Austràlia, i estan fent una feina molt interessant, amb un moviment impressionant, té un treball tremendo, però, bàsicament, el repte que em plantejava el llibre era, a veure, com a esglésies, som un gueto? O som oberts, estem oberts a atendre, a escoltar, a dialogar, a parlar de Déu, de l'adoració del sistema, de la comunicació del missatge de l'Evangeli amb llibertat, d'acord a la veritat de l'Evangeli? Som capaços de tenir un missatge que pot arribar a totes les persones? O estem tan tancats que ens estem protegint, que estem impedint que el missatge de l'Evangeli corri? I aquella dona li deia, nosaltres adorem en aquest monte i vosaltres digueu que s'ha d'adorar a Jerusalem, però Jesús diu, nosaltres adorem el que coneixem i vosaltres no sabeu el que adoreu, perquè la salvació ve dels jueus. I els veritables adoradors són aquells que adoraran el Pare amb esperit i amb veritat. I aquí un altre tema, perdoneu que us posi, és complicat una miqueta la vida, em permeteu, suposo que avui em fareu el rip o no, però m'és igual. Perquè resulta que el dia aquesta expressió, Déu és esperit i a Déu se l'ha d'adorar amb esperit i amb veritat, hi ha uns fenòmenos en el món cristià bastant complexes. Hi ha els conservadors, els que estan molt serios, els que fan moviments carismàtics, i aquesta setmana he estat en una altra situació que ha sigut, anava a dir una paraulota, però no la dic, va ser un caos. I, bueno, això són carismàtics, aquesta gent? Són pentecostals, aixequen les mans, canten, ballen? Sí, però escolta'm, llavors em preguntava, a veure, a Déu se l'ha d'adorar amb esperit i amb veritat. Què vol dir això? Que l'hem d'adorar ben quiets, amb silenci, callant? O l'hem d'adorar com aquests que s'atreveixen a aixecar una mica les mans, o a posar-se de genolls, o a orar amb silenci? Però nois, germans, em vaig trobar en una situació que tenia al costat meu 7 o 8 persones que des que s'estiraven a terra, es posaven de genolls, es posaven a cantar, es posaven a ballar, es bellugaven de dalt a baix. Hòstia, jo veia allò, hòstia, però on m'he posat? Què passa aquí? I llavors, clar, vaig indagar, qui són aquesta gent? Què fan? Són pentecostals? Són carismàtics? No, són un nou moviment. I llavors em preguntava, adoren a Déu amb esperit i amb veritat? I estava espantat, però és que estava ja amb la meva ment analitzant aquell tio que tenia davant, n'hi havia molts, però aquell era un tipus especial. Hosti, aquest tio quines característiques té? I em preguntava, és purament emocional? És perillós aquest tipus? És fisiològic? És espiritual? Però, nois, va sortir a predicar i em vaig quedar gelat. Tenia un poder que no l'he vist gaires vegades. I em pregunto, quan adorem a Déu, som més espirituals quan estem callats? O som més espirituals quan estem realment expressant la nostra vivència espiritual amb tot el nostre cos? No amb els braços, no només amb el cant, no amb una actitud, sinó amb tot el cos. I us ho deixo per la vostra reflexió. Però Jesús li va dir que Déu és esperit i Déu els que adoren amb esperit i amb veritat. I jo em quedo a pensar que tant els que ho fan amb silenci, amb quietud, amb una situació mística, amb un bon paisatge, amb una bona situació, una bona hamaca, com els que potser ho fan ballant, cantant i cridant i lluitant en els llocs de batalla, en els llocs on està la gent, en els llocs
on el missatge de l'Evangeli és necessari. Resultat d'això, la dona se'n va anar a parlar amb el seu marit i diu el text bíblic que molts van creure. Molta gent del poble van creure per lo que ella havia dit, però molts van anar corrents a sentir l'experiència de Crist. Al principi només havia dit que ell és un profeta, però la gent del poble acaba el passatge, i amb això acabo, perquè veig que el temps ja se m'ha anat, diu, de manera que deien a la dona, ja no creiem pel que tu ens has dit, sinó que nosaltres mateixos l'hem sentit i sabem que ell és realment el Salvador del món. O sigui, amb tots els defectes d'aquesta dona, amb tots els errors, però amb totes les característiques positives, va ser capaç, ella primer testificar a molts perquè anessin a conèixer Crist. I després molts, com a resultat d'aquest testimoni, ells mateixos van anar a trobar Crist i el van conèixer no com a profeta i com a Messies, sinó com ell és realment el Salvador del món. El Senyor és el Salvador. El missatge que tenim és per portar salvació a la gent. Un text que cada dia em crida l'atenció més i més. Si Crist ens llibera, som veritablement lliures. El missatge de l'amor de Déu, de la gràcia de Déu, de lo que Crist ha fet per nosaltres, és un missatge que ens lliure del pecat i ens dona la llibertat per viure la vida cristiana com el Senyor vol que visquem. I un altre llibre que m'ha tocat aquesta setmana, i amb això acabo. Un llibre que diu, una frase que diu, fem que la vida cristiana sigui la vida normal i la convertim en espiritual. I la vida espiritual la transformem com una vida normal. I aquest és el repte que a mi em ve. La samaritana era una dona normal, amb el seu fer diari d'anar a buscar aigua per proveir la beguda per la seva família. Una vida normal va ser una oportunitat per trobar aquesta trobada espiritual amb Crist, que la va portar no solament a rebre l'amor de Déu, sinó a poder-lo compartir amb d'altres. O sigui, lo natural ho va convertir en espiritual. I la vida espiritual va fer-la transmissible a tot un poble, a tota una societat. Que el Senyor us ajudi a continuar reflexionant sobre el ministeri de la dona. Sento que només ha sigut una pinzellada, però la samaritana m'ha caigut bé. I bàsicament voldria recordar que va ser una dona... Perdoneu, m'he quedat sense... Sí. El resum o l'aplicació i la conclusió de què hem après d'ella. Primer de temps va ser una dona diligent, una dona treballadora, una dona dialogant, una dona amb bona dialèctica, que sabia escoltar, sabia preguntar i sabia respondre. Però també va saber demanar, dona'm de beure. I també va tenir la confiança en la veritat, amb la teologia, amb l'esperança i amb el testimoni cristià. Seguim el seu exemple. El Senyor us beneixi.